Bàsicament són dues titulacions que són complementàries. Per tant, tant el que estudies en una com el que estudies en l'altra es veu reforçat i complementa el que has fet en l'altra titulació. De manera que tens una formació més profunda en totes dues i tot el camp que és comú a les dues el tens molt més reforçat. Penseu que els dos graus que han de cursar el CECIS, com hem comentat abans, els han de cursar en 4 anys i mig. Això suposa un esforç, fan aproximadament un 40% més de crèdits del normal. Són uns estudis realment per persones amb moltes ganes que els agradi estudiar i que tinguin motivació. I també jo diria que tinguin una nota d'accés bastant bona, perquè es demostra que els que es queden són gent que ja venia molt preparada del batxillerat. L'estudiant ha de ser un estudiant brillant, o sigui, que tingui una gran capacitat innata per les ciències, per les matemàtiques, per la tecnologia, però a la vegada ha de tenir una molt bona formació i després ha de tenir unes grans ganes de treballar. Són més aviat avantatges de tipus econòmic, per exemple. El que ha de convalidar d'un grau respecte a l'altre no té un cost afegit. Després són estudiants que se'ls facilita que es puguin matricular en grups per no haver d'estar 12 hores a la facultat cada dia, per exemple. En canvi, si tu vens i et matricules d'un grau i de l'altre per separat, aquests avantatges no els tens. Tot el nostre pla d'estudis porta paral·lelament una gran borsa de beques que oferim als nostres estudiants. Per tant, necessiten més temps d'estar a la facultat, tenen més assignatures, han d'estudiar més, i això doncs, no es pot amagar. Vull dir, el que ve aquí a fer-ho ha de saber que haurà de dedicar-s'hi molt. Probablement això farà molt difícil que pugui compaginar una feina fora. Qualsevol projecte sempre té un percentatge de gent que o bé no pot seguir el ritme o bé decideix no seguir-ho perquè té altres interessos. En el primer curs hi ha aproximadament la meitat dels que comencen que ho deixen. No és que abandonin els estudis, sinó que normalment es queden amb una de les dues titulacions. Per altra banda, també, els estudiants que fan un doble grau tenen més competències perquè han hagut de desenvolupar tot un seguit han fet un esforç superior al que fa un estudiant d'un sol grau. Per tant, tenen més autoexigència, més ganes de treballar bé. En general són estudiants molt motivats i això també, després, a l'hora de buscar una feina es nota, perquè moltes vegades els empresaris no volen tant un gran expedient com una persona que ha demostrat que és capaç d'enfrontar-se a un repte difícil com és aquest i superar-lo. Són estudiants, ara mateix en èpoques de crisi, són estudiants que potser tenen 10 possibilitats de feina i han de triar què volen fer.